Bé, en principi dir que era un pediatre, radicat a València, encara que la seva família provenia de Morada de Llobregat, i que va ocupar la primera càtedra de pediatria que va existir a la Universitat de València. I ha que tindre en compte que en el segle XIX és quan s'està conformant tota l'especialització pediàtrica i representa doncs, un poc la primera vegada que arriba i que es fa a València està en l'ensenyament de la pediatria. Ahir va fer un discurs sobre la importància de dur a terme una educació universal, gratuïta, pública, per a tots els xiquets i, a conseqüència d'aquest discurs, a nivell de tota la premsa espanyola, va tindre un ressò importantíssim. Va sorgir, posteriorment, en el Paralim, es va fer un gran míting en el qual assistiren altres professionals i mitjans de comunicació i d'aquest gran míting va eixir una comissió en la qual estava el doctor Manuel Candela, estava ell mateix, que anaren junt a el doctor Amalio Jimeno, que era valencià, al Parlament espanyol i a parlar també a la reina regent per explicar-li un poc què és el que necessitava Espanya per eixir d'aquest gran batxe pedagògic que tenia. Si seria un poc l'aspecte educatiu. I l'aspecte de protecció ell va ser un poc en la llei de 1904 i en el reglament de 1908 és el que se potenciava i se volia una llei de protecció infantil degut a pues, l'abús que hi havia de xiquets treballant en les empreses i ell va ser precisament per aquest moviment en pro de la protecció el primer president del Tribunal Tutelar de Menors que existia a València. La mortalitat infantil era enorme. Estem parlant de 250 xiquets morts en el primer any de vida per cada 1.000 nascuts. És a dir, que realment era un món de molta significació. Ell va estar implicat sobretot en les malalties infeccioses i fonamentalment va fer una sèrie de treballs al voltant de la polio, va fer de fet una enquesta epidemiològica per tota la regió valenciana un poc per averiguar quina quantitat i a on estava afectant la paràlisi infantil. Altres de les patologies va ser la difteria, ja que tenia en compte que durant gran part del seu llibre i ell ho va aplicar, el tractament de la difteria era o bé la traqueotomia o bé la intubació. És a dir, no hi havia una altra forma de salvar la vida d'aquests xiquets. En els congressos, reunions, tant nacionals com internacionals. El doctor Gómez, com altres pediatres que existien a València, pues, acudia i anava o bé per participar com a president de seccions o president del Congrés o fent les seves aportacions, tant a congressos de pediatria o d'altre tipus, a Espanya com a nivell internacional, Marsella, Bordeus, París, amb la qual cosa fent intercanvi de tota la sèrie d'avanços que hi havia en el tractament de les malalties. Ell un poc així era l'element. I altre aspecte que també ell un poc se posava al dia era el tema de la correspondència. Ell mantenia correspondència en pediatres i científics tant europeus com espanyols. I un poc ells eren les vies principals de un poc aportar i enterar-se de com anava tots els avenços de la pediatria.